Atenció, s'informa a tots els usuaris que acaba l'horari de servei de prevenció i socorrisme de les platges. Es recomana extremar les precaucions al bany. En cas d'emergència, contacteu amb el 112. Atenció, s'informa a tots els usuaris de que finaliza el horario de servicio de prevención y socorrismo de las playas. Se recomienda extremar las precauciones en el baño. En caso de emergencia, contacten con el 112. Please note the beach birthday and accident prevention service is closing. We recommend that you take special care when bathing or swimming. In the event of an emergency, ring 112.